Bon dia. Bé, miraré, jo sí que miraré de ser breu, aviam si me n'en surto. Us sembla bé que comencem? Bé, com han fet la resta de grups parlamentaris, compareixem per fer una breu valoració sobre la resolució en relació al president Carles Puigdemont i constatar algunes qüestions i després respondre les preguntes que considereu oportunes. D'entrada, des de la CUP Crida Constituent volem constatar i posar en evidència que Alemanya avui confirma que hi ha un procés polític i judicial en marxa contra el moviment republicà i en aquest cas contra els líders del moviment independentista. Entenem que parlem d'una decisió que trenca la confiança dels estats tal com es coneix, un procés que constata que no hi ha arguments, cap ni un, per defensar que no hi va haver rebel·lió ni sedició en els fets, en el relat, en la ficció que Llarena ha posat sobre paper, en aquesta mena de novel·la fictícia que fa dir a les lleis allò que no va passar mai, doncs els tribunals alemanys, en aquest cas, confirmen que aquests fets no són constitutius de cap delicte des del seu punt de vista i, per tant, entenem que això és una bona notícia. Especificar també que aquesta demanda d'extradició per els fets de malversació queda pendent de tot un procés judicial vinculat amb els recursos i que, per tant, entenem que aquí les defenses o la defensa de Carles Puigdemont durà a terme totes les accions judicials per combatre aquesta decisió que fa, o aquesta decisió provisional. I avui creiem que també és imprescindible parlar sobre la necessitat de posar sobre la taula quelcom que ja des de la CUP Crida Constituent venim dient des de fa temps, però que creiem que en unes setmanes on han transcendit algunes de les estratègies, setmanes i mesos, no?, d'estratègies de defensa dels respectius advocats i que deixa entendre algunes divisions o fins i tot possibles pactes amb la Fiscalia, nosaltres entenem que la llibertat no es negocia i tornem a fer una crida a una coordinació en l'estratègia judicial conjunta per part de totes les persones represaliades. Nosaltres entenem que el moviment polític republicà, malgrat la duresa de l'operació repressiva d'Estat contra el moviment, no ha d'optar per sortides individuals que representin una derrota dels plantejaments de lluita. Entenem que els judicis com una expressió més de lluita per l'autodeterminació, i no pensant en els jutges espanyols, precisament, sinó en una comunitat internacional que parla clar i que ens diu, que ens confirma, per exemple, que no hi ha ni rebel·lió ni sedició. I en aquest sentit entenem que, i tornem a fer una crida, aquesta necessitat d'estratègia comuna des d'una perspectiva política. Entenem, repeteixo, que el procés judicial l'hem d'entendre com un procés, com dèiem, de lluita. I avui, que Alemanya confirma que hi ha un procés judicial polític obert contra el moviment republicà, creiem que és imprescindible exigir, un cop més, la llibertat de tots els presos i les preses polítiques, així com permetre el retorn de les persones exiliades en llibertat i amb garantia de drets al nostre país. També demanem que es tanquin tots els centenars de causes obertes contra càrrecs electes, alcaldes i alcaldesses, així com activistes com la Tamara o l'Adri, que també es troben en situacions de repressió importants. És a dir, exigim que els fets que relata Llarena i altres jutjats com a fets delictius s'accepti que és una persecució política i, per tant, s'aturi aquesta persecució política que no té cabuda en un marc democràtic i en un marc de dret. Finalment, avui també creiem que és important, en la línia d'exigir la llibertat dels presos polítics, recordar a tot el moviment republicà, a la societat civil, als veïns i veïnes d'arreu del país, que dissabte és important que els carrers de Barcelona s'omplin per reivindicar aquesta llibertat dels presos polítics, per demanar el retorn dels exiliats i exiliades i per demanar que s'aturi aquest estat d'excepció. Per tant, animem a la gent a participar de les mobilitzacions arreu del país, però concretament la d'aquest dissabte
dissabte que s'ha convocat per part de les entitats sobiranistes al carrer Tarragona en València a les 7 del vespre, que culminarà davant de la presó Model, aquesta presó Model que ha servit i va servir també pel mestre Xirinacs com a espai de plantada contra la injustícia. Per tant, contra la injustícia demanem que el moviment republicà també es planti. Fins aquí, si teniu algun dubte. Sí, se podría hacer una valoración en castellano sobre la decisión del Tribunal de Alemania. De acuerdo. Bien, desde la CUP Crida Constituent consideramos que hoy Alemania confirma que hay un proceso judicial político abierto contra el movimiento republicano. Confirma también que ni hubo rebelión ni sedición en los hechos que Llarena describe y ficciona en haciendo decir a la ley aquello que jamás pasó. Por tanto, Alemania confirma, insistimos, en que ni rebelión ni sedición, y por tanto hoy es el día también para exigir que este proceso político contra los líderes independentistas, contra el movimiento independentista, a decenas de y centenares de alcaldes y alcaldesas, activistas del movimiento político como Tamara o Adri, que se encuentran con persecución política, que se les está presionando políticamente, pues pedimos que se cierren todas las causas, pedimos la libertad de los presos políticos y el retorno con libertad de las exiliadas. Asimismo, hacemos un llamamiento que ya hemos hecho en otras ocasiones a la necesidad de mejorar y aumentar la coordinación en las estrategias jurídicas. Constatamos que las estrategias de defensa de los respectivos abogados en algunas ocasiones han tenido divisiones o algunas diferencias, incluso se oyen posibles pactos con la Fiscalía. Desde la CUP Crida Constituent entendemos que la libertad no se pacta ni con la Fiscalía ni con nadie, y menos se negocia. En este sentido, entendemos los juicios políticos, que estos juicios políticos como una acción de lucha, y por tanto hacemos un llamamiento a esta coordinación en la estrategia para definir una acción de lucha política en estos juicios, no pensando en los jueces españoles, sino en una comunidad internacional que está hablando bastante claro y que nos confirma, repito, que no hay rebelión. Finalmente, animar al movimiento republicano, a los vecinos y vecinas del país, a asistir a la manifestación que se ha convocado este sábado en Barcelona, que comienza en el carrer Tarragona en València i que terminarà delante de la presó Model, para decir bien claro que la libertad de las presas y presos políticos tiene que ser un hecho inmediatamente, y más aún cuando vemos que los jueces alemanes en este caso confirman lo que ya hemos dicho. Los hechos relatados no son constitutivos de delito, porque jamás lo que se relata pasó en nuestro país. Sí, sobre la mesa, ¿qué opineu que s'hagi decidit demanar un informe jurídic per valorar la resolució de Llarena? I si estem en contacte amb JxCat i Esquerra per decidir què fer sobre les suspensions? Bé, sobre l'informe jurídic no entrarem a valorar-ho, vull dir, no té cap sentit, vull dir, ni a favor ni en contra, vull dir, els informes jurídics, la mesa té la potestat de demanar tants informes jurídics com necessiti, per tant, deixi d'entrada cap opinió al respecte. I amb Esquerra i Junts per Catalunya, coordinació concreta sobre les suspensions, no n'estem tenint, però que sigui el que ja vam dir en el seu moment. Nosaltres entenem que no s'ha d'acatar aquesta suspensió i que, per tant, la mesa i totes les eines a disposició del Parlament s'han de desplegar per garantir que les persones electes d'aquest Parlament puguin continuar-ho sent. Ho deixem... Digues, digues. No, sobre aquest tema de la suspensió, la postura de la CUP, que ens recordis quina és, que vosaltres aposteu per desobeir la sentència. En aquest sentit, el que acabo de comentar, no acatar, en castellano, sobre la suspensió de los derechos de los diputados y diputadas,
Lo hemos dicho, nosotros desde la Cumbre Constituyente consideramos que el Parlamento no tiene que acatar esta resolución y que tiene que prevaler la soberanía del Parlamento de Cataluña y garantizar los derechos de las personas diputadas de este Parlamento. Es sencillo y, por tanto, nosotros creemos que esta es la línea que se tiene que llevar a cabo. Los jueces, la intromisión de los jueces en la política catalana ha llegado a unos niveles tan extremos que constatamos que estamos en un estado de excepción, aunque aparentemente se quiera explicar lo contrario, y que la democracia está suspendida de facto en Cataluña. Por tanto, delante de esta situación de vulneración de derechos fundamentales, lo mínimo que podemos hacer es no acatar esta resolución. Molt bé, ho deixem aquí, us sembla? Bé, doncs moltes gràcies.